l'ocupació serà d'entre el 80 al 85%. Com a fet afegit, segons el gremi, es confirma una tendència a l'arribada de turistes provinents de l'antiga Unió Soviètica, un turisme que, segons sembla, ve a Catalunya no només amb la intenció de prendre el sol. Aquestes platges del Maresme, pràcticament buides aquest matí, poden estar envaïdes per Setmana Santa si es manté el temps assolellat dels darrers dies. A les poblacions de l'Alt Maresme ja han aparegut els primers turistes. Són les primeres tongades que ja s'han deixat veure per les terrasses i per les platges. La seva aparició, pocs dies abans de Setmana Santa, és un bon auguri pel que fa a la temporada turística d'enguany. El president del Gremi d'Hostaleria del Maresme es mostra optimista. Amb la capacitat que tenim nosaltres, que són uns 42.000 llits dintre dels hotels i a més els càmpings i el que són apartaments, el capítol d'apartaments aquí és relativament modest, jo diria que s'obriran un 75% de la capacitat hotelera i que aquests hotels estaran entre un 80 i un 85% d'ocupació. Gràcies a aquesta ocupació previsible hi ha feina per unes 12.000 persones del sector hoteler de l'Alt Maresme. El turisme de la zona ha canviat lleugerament els darrers anys perquè s'hi ha afegit els visitants de l'Europa de l'Est. Aquests dies han arribat a Calella una 70ena d'empresaris bielorussos amb la intenció de conèixer la zona i promocionar-la en la seva república independent. Per l'estiu ja hi ha prevista l'arribada de 4 vols setmanals provinents de l'antiga Unió Soviètica amb destinació a la costa catalana. Segons els promotors, aquest és un turisme que busca alguna cosa més que el sol i les platges. Llegeixen molt sobre Catalunya i nosaltres intentem aconsellar-los i informar-los sobre les peculiaritats d'aquesta regió. Però segur que ja saben molt sobre el país. Pel que fa a la comarca del Garraf, amb Sitges i Vilanova i la Geltrú com a capdavanteres en l'oferta turística, l'ocupació prevista és d'un 70% sobre les places disponibles. La xifra pot incrementar-se ben entrada la Setmana Santa per aquells visitants que decideixin destinació a última hora.